fred, algú ve de Puigcerdà i tal doncs esclar, aquí s'està millor, però s'està millor sobretot per la calidesa que estiguem junts i que estiguem en una activitat que n'estem convençuts. Gràcies per dedicar aquest extra i diem gràcies perquè ens ho diem tots perquè, mira, ho fem per generositat, per professionalitat per sentit de país i en definitiva per cultura, perquè no ens assenyim a un sentit de país de Catalunya cultura, sinó a la cultura de les llengües que justament supera l'àmbit de Catalunya o millor dit, l'àmbit de les terres de llengua catalana, per tant, més enllà de Catalunya, autonomia o regió, o el que diguin alguns, o independència o estat propi, això està per veure i anem avançant i es decidirà o decidirà el conjunt de la ciutadania, però que la qüestió de de les llengües i la cultura traspassa, no té fronteres i afortunadament avui estem en una època en què la humanitat hi ha tanta comunicació que el monolingüisme, com deia el Gilbert Stegman, és una malaltia. És una malaltia que es cura, i es cura si sí, la gent es vol curar. Ja veiem que en l'estat espanyol hi ha gent que no ho vol curar, que sembla que vol mantenir el monolingüisme per sobre de tot, sembla que no ho hagin entès, perquè, repeteixo, no és una qüestió ja de meu teu, sinó que és una qüestió de cultura. Passar del multilingüisme, de moltes llengües, a un esforç d'aprenentatge en un entorn plurilingüe, no és senzill, és un pas qualitatiu important. Aquest és el que es vol fer a partir del termòmetre lingüístic com un instrument, que no és l'ensenyament plurilingüe. Però ara jo em limito a fer la presentació institucional, estem a l'Institut d'Estudis Catalans, la Societat Catalana de Pedagogia som una societat científica filial de l'Institut d'Estudis Catalans, creat el 1907 per Enric Prat de la Riba, en tenim el gust en aquesta sala noble, sala Prat de la Riba, i, per tant, més de 100 anys d'això, d'aquest Institut d'Estudis Catalans que avui, ja no sé el seu moment era això, però avui definim expressament com a acadèmia. Abans dèiem nacional, ara no diem nacional, diem catalana i abasta totes les terres de llengua catalana, més enllà de Catalunya, per tant, País Valencià, les Illes, etc., l'Alguer, Catalunya Nord, Acadèmia Catalana de les Ciències i les Humanitats. Sense voler imposar res al País Valencià, ni a les illes, etc. Qüestió... Però la unitat de la llengua és bastant clara. En tot cas, algú del País Valencià en el seu moment no ho va veure i van crear, però en la pràctica es demostra que científica acadèmicament la llengua és la mateixa. Eh? Per tant, sense imposar res, clar, està a Catalunya l'Institut d'Estudis Catalans, reconegut per la Generalitat de Catalunya, etc. Organisme clarament autònom, però... però en tot cas, en la mesura en què es pugui, s'estén doncs, tot a les terres de llengua catalana la Societat Catalana de Pedagogia es centra en fer un esforç per en les qüestions de pedagogia com a ciència, és a dir, ciència aplicada a l'educació, per aportar el màxim de coneixement. Amb la tripa dimensió que avui doncs, es dibuixa com a recerca, eh, eh, desenvolupament, innovació. RDI. La recerca ens va porta, en aquest cas ho veurem avui, la sociolingüística, la neurociència, eh, la mateixa lingüística comparada, etc. Per tant, fonamentem. A partir d'aquí, el desenvolupament és el pròpiament pedagogia, el que ha de fer és pensar, inventar, inventar, sí, dissenyar algun instrument, alguna cosa que permeti, o guiar una pràctica, donar normes per un tipus d'ensenyament, en aquest cas seria plurilingüe. I avui és exclusivament l'instrument termòmetre lingüístic. Pensem que és un instrument que té la fonamentació científica, recerca, i ho veurem també amb llenguatge, amb logopèdia, etc. Eh? Que té una funcionalitat, i això és el que vosaltres esteu disposats i us agraïm a voler-ho aplicar, estendre, l'any passat vam fer una primera aplicació de pivotatge, ara ja és una aplicació més extensiva, segueix sent de pilotatge, però ja superem les 110 escoles, eh? amb diferents entorns lingüístics, això també es tracta de tenir-ho present, i recollir els vostres punts de vista, perquè vosaltres sou els que podeu fer, si voleu, si us sembla important, i totes les escoles de Catalunya, la innovació. Vostè que davant de pedagogia pensa, elabora, construeix, posa a disposició, però evidentment la innovació és en la mesura en què es reconegui que això és interessant, que és útil. En aquest cas no es tracta d'una feina de es tracta de donar un instrument que faciliti. I a més a més, en aquestes primeres fases volem que ens digueu si facilita, és a dir, si és fàcil, o quan no ho dic, que és un temps i tal, però que sigui fàcil d'aplicar, que sigui un instrument dels mestres. Perquè el que es tracta és d'aconseguir que la ciència pedagògica, la mesura que ho sigui, que ho vol ser des de 1800, que en el cas de Catalunya, afortunadament, no va ser a partir de 1909 i 1931, a partir de la renovació pedagògica de la Mancomunitat i després de la Generalitat Republicana, i va haver una renovació pedagògica que es fonamentava en el coneixement científic, Montessori, De Croix, etc., Diui, tot això venia a Catalunya i ho coneixíem i s'intentava aplicar a les escoles com a coneixement científic que guia l'educació, que ja no som només perquè tothom ho fa així, no? no, amb coneixement científic. A vegades pensem que avui, amb tanta diversitat, amb tanta el, de projectes, d'innovacions a les escoles, potser estem una mica desorientats i, si més no, observeu que en general es presenten projectes i innovacions sense citar cap antecedent. Com és possible que en el cas de l'educació, que vol aplicar coneixement de pedagogia, puguem tirar endavant innovacions, projectes, fer mètode de projectes sense saber inicialment què era el mètode de projectes. Imagineu-vos això en la medicina, que la medicina és la ciència de la salut. Per tant, la pedagogia és la ciència de l'educació. Imagineu-vos que en medicina eh, s'ignori el coneixement anterior i es vagin fent provatures. Ens hem, hem fet un excés de provatures i després ens queixem que no ens acaba de funcionar els resultats escolars, preocupa l'administració i preocupa, ens preocupa a tots, efectivament. Però no, la cosa no és mirar el focus dels resultats escolars, que són una dada, sinó que és veure si les pràctiques pedagògiques que fem tenen prou consistència. I no n'hi ha prou on dir jo ho faria així, jo ho faria així. És veritat, ha de ser participativa l'educació, perquè no es pot establir un sistema pedagògic igual a tot arreu, perquè les variables dels alumnes de l'entorn de la seva realitat s'han d'incorporar. Però sí que hi ha d'haver alguns principis que són estables i a vegades pensem que els hem deixat una mica en els llibres, a la universitat, quan no estudiem, però queden allà, en els llibres i a la universitat i a les tesis doctorals que hi ha molt de coneixement que queda allà, a vegades ple de pols no? bé, nosaltres volem fer una aportació en aquest cas prou petita però pensem que si canvia la trajectòria un angle, un grau d'angle eh? si canvia un, an... un grau la projecció a les escoles quan vas fer la projecció es va obrint, per tant la possibilitat d'entrar en un ensenyament plurilingüe amb en aquest instrument pensem que pot ser útil us agraïm la confiança i en fi, treballem conjuntament vull dir que no hi ha més jerarquia que la tècnica de pensar les coses doncs m'acompanyen a la taula i després també doncs persones prou autoritzades en Josep eh, Lluís González doctor en llengües i en filologia però veureu que coneix moltes llengües fins i tot hebreu, eh, japonès, etc vull dir que és una persona que ens entusiasma treballar amb ell la Carme River, doncs, que està en el nucli també d'aquest grup de, de construcció d'aquest instrument, doncs, que ella ha treballat en projectes eh, plurilingües a l'escola, d'ensenyament de ciències amb altres llengües, etc. l'euromania que agafa totes les llengües romàniques, eh? i aleshores després doncs, intervindran en, en, Ramon Bassa, professor doctor de les Illes Balears, doncs, amb els seus repertoris, ho teniu en el programa, de, de cantarelles, de cançons i com treballar la llengua oral, eh? Com veig, ha fet Eh, ara m'equivocaré una altra vegada amb el teu lloc. Logopeda, però logopeda experta en el col·legi de logopedes, en la unitat de l'Hospital 2 de Maig, etc etc Eh? I la Carme Saberic i la Rosa Maria de Ramírez, eh? doncs també a col·legues professionals expertes en orientació en ensenyament de llengua en aspectes, en experiències plurilingües, etc. Tindreu ocasió de sentir-les. Ho dono per presentat i que tinguem un dia gratificant, tindrem un petit esmorzar per fer una pausa i doncs, en fi, procurarem mantenir horari i acabar les dues puntualment perquè Déu-n'hi-do la dedicació que fem. Per tant, per respecte mutu, doncs comencem puntualment. És que heu arribat uns minuts tard, que ningú se senti malament, perquè sabem que hi ha aquestes variables, però la millor manera d'afavorir-nos tots és respectar, començar, ja sabeu. Les primeres paraules, a mi em sembla bé que m'escolteu, perquè és el meu deure obrir la sessió, però en definitiva el que hagi dit no té cap més importància perquè el que és important és el que ve ara. Gràcies, Martí. Bon dia a tothom. Moltes gràcies. En primer lloc, el que farem en Josep Lluís i jo és explicar-vos una miqueta què és el termòmetre lingüístic, una miqueta el, el, els assumptes tècnics, de quines parts consta, la finalitat, la justificació, la presentació, qui va adreçat, per què, una miqueta el per què de tot plegat. Llavors el Josep Lluís us explicarà doncs, de quines parts eh, consta la prova i farem una miqueta de repàs a tot el, el material complementari que serveix de referent per poder treballar a l'aula. Eh, seguidament us passarem un enregistrament eh, perquè vam decidir fer una aplicació perquè tinguéssiu un exemple i poder comentar un exemple pràctic. Bé, doncs, quan parlem del termòmetre lingüístic i diem què és el termòmetre lingüístic, nosaltres diem que és una prova de diagnòstic pedagògic per identificar la competència lingüística als cinc anys. Per què diem prova de diagnòstic pedagògic. Doncs per què no és un diagnòstic psicològic, doncs que té un caràcter rehabilitador i que va adreçat a nens als quals s'ha identificat alguna mena de problema, alguna mena de retard o de, o de trastorn d'aprenentatge. Hem d'entendre que el diagnòstic pedagògic ha d'arribar a tots els alumnes i el que pretén aquest material és apuntar línies d'acció, no només per aquells que ens sembla que puguin anar endarrerits, sinó també per aquells doncs, que tiren molt, que van molt avançats i, o pels que estan a la franja mitjana. És a dir, el diagnòstic pedagògic l'hem d'entendre com, un, com un instrument que ens ha de proporcionar informació per poder apuntar línies d'acció a la totalitat dels infants. Per això, en diem eh, diagnòstic pedagògic i quan diem per identificar la competència lingüística, també podríem dir avaluar que també ho diem, però ens sembla que ens agrada més la paraula identificar perquè és com una mena de presa de temperatura sense determinismes, en el sentit que la prova, el terrorisme de lingüística, aporta una informació, però és una informació que no és de dir doncs és un test 4x3, 12, m'emporto un, aquest nen està doncs aquí, en el set, sinó que ens aporta informació que hem de comparar amb la que ja tenim i amb el seu context, i pot ampliar, pot eh, fins i tot pot arribar a contradir, però però que es tracta és d'ampliar, doncs ratificar i comparar aquesta informació que ens dona la prova amb tota la que nosaltres ja tenim. Quan parlem a qui va adreçat? Eh, els destines, va adreç, diem que va adreçat a, als, als mestres eh, de, de, de les aules de P5, dels nens de 5 anys. Evidentment, els destinataris finals, els beneficiaris són els nens. Però insistim moltíssim en que és una eina que han de fer servir els i les mestres dels nens de 5 anys, els que estan a l'aula. No és una prova ni per donar l'EAP, ni per la mestra d'educació especial, ni per la logopeda, no. Per què? Doncs perquè aquesta prova és una prova que ha de quedar integrada amb l'activitat diària i, i habitual de l'aula. I ha d'haver-hi una continuïtat entre aquelles activitats que nosaltres hem anat fent i com contextualitzem aquesta prova. I a part doncs, de que aquesta prova ens dona una informació i... i i requereix una interpretació que només es pot fer si es coneix bé l'infant i tota la seva casuística i tot el seu context. Per què del termòmetre lingüístic? L'inici de tot plegat eh, va ser un article del doctor Martí Teixidor, eh, president de la Societat Catalana de Pedagogia, el 2006. Va ser un article que va publicar a la revista Catalana de Pedagogia on apuntava un, un ensenyament de llengües i L'article era un ensenyament de llengües a Catalunya, l'ensenyament de llengües a Catalunya, un model romanístic amb l'anglès com llengua franca. En aquest cas, l'autor el, el, el que defensava era que Catalunya necessita un model propi de llengües, un model que tingui en compte la seva realitat sociolingüística, perquè ens trobem moltes vegades que, que des de fa molts anys el que hem fet ha estat copiar models foranis que potser han sigut vàlids en altres llocs, però que no acaben d'ajustar-se a la nostra realitat sociolingüística. Per tant, eh, el nostre país necessita unes directrius per bé que cada centre, cada escola, doncs, ha de fer-se el seu propi projecte. Això per una banda. I per altra banda, l'autor també defensa que, a més a més de tenir en compte aquest model de llengües, a més a més de tenir en compte el, el, la realitat sociolingüística, el que ha de fer és atendre les diferents individualitats, perquè des de fa molts anys, d'aquí la ineficàcia de l'ensenyament de llengües al nostre país, ens adrecem a la franja mitja d'alumnes, amb la qual cosa el qui no arriba doncs es perd i el qui, el qui va més endavant s'avorreix. Per tant, cal tenir en compte les diferents individualitats, però per poder-les tenir en compte el que s'ha de fer és conèixer-les. I a partir d'aquí, d'aquesta necessitat i d'aquesta reflexió, d'aquesta beta que va obrir el doctor Martí Teixidor, doncs vam constituir un equip de recerca el 2012 i vam posar a fil a l'agulla l'elaboració d'aquesta prova de diagnòstic pedagògic. Els objectius de la prova, jo només us faré cinc cèntims perquè després el Josep Lluís us l'explicarà amb més deteniment, però els objectius de la prova és identificar, per una banda, la capacitat de l'infant per reproduir sons, des del punt de vista fonètic, articulatori, veure si aquell nano doncs, té la capacitat articulatòria doncs, per poder produir una sèrie de, de, de sons. Per altra banda, la memòria auditiva, la capacitat per reproduir frases, cantarelles, la, la, riquesa lèxica. Entenem que el, el nano, abans de poder introduir adequadament una llengua estrangera, ha de tenir un mínim de riquesa lèxica en català i en castellà i l'expressió espontània. Per què tot això? Perquè pensem que aquests quatre elements són els que, els que conformen els que, els, els que conformen la, la llengua i han d'estar mínimament consolidats abans de que el nen es pugui afrontar a l'aprenentatge d'una llengua estrangera. És una miqueta la idea de, de, de piràmide en el sentit de que una llengua estrangera necessita una llengua o dues ben construïdes sobre les que poder-se apuntalar i poder fer les transferències lingüístiques. Voldria fer un apunt eh, en defensa de la idea de globalitat. Eh? Nosaltres defensem que l'aprenentatge de la llengua ha de, ha de ser global. Evidentment, tots aquests elements que conformen la llengua que ara mateix acabo d'enumerar doncs no es poden treballar de manera fragmentada. No podem treballar el lèxic per una banda, la fonètica per l'altra. Llavors, en un moment donat pot semblar que, com que ho fragmentem a l'hora d'avaluar-ho, a l'hora de prendre la temperatura, estem indicant que s'ha de treballar de manera fragmentada. No, la, la, la didàctica de la llengua, defensem lògicament un model integrat, un model eh, global, però l'avaluació sistemàtica requereix una anàlisi dels seus elements. Per tant, aquesta presa de temperatura el que pretén és anar des de la globalitat a l'anàlisi per després poder tornar a la, a la globalitat, doncs en aquest cas, amb més solidesa i més informació. Bé, passant una miqueta ja als materials, com sabeu perquè ho heu pogut anar veient, els materials estan formats per unes làmines. Aquí us poso la làmina principal. La idea d'aquestes làmines... Bé, nosaltres ens vam basar una miqueta amb, el... amb la idea dels centres d'interès de Decroly. Decroly el que deia és que el nen percep el món d'una manera global, i llavors la feina de l'adult és acompanyar-lo des de la globalitat fins a l'anàlisi. I una miqueta això és el que hem intentat, amb aquest referent hem, hem dissenyat les làmines. Hem fet uns entorns que, ens, que considerem que són els entorns propers del nen, des de la globalitat, que és la població a la ciutat, el mercat, el carrer, el parc, l'escola, la vivenda. Fixeu-vos que en aquestes làmines la pretensió és que tots i cadascun dels nens trobin elements significatius. I la mestra o el mestre, que és el que el coneix, sap d'on t'ha d'ativar per tal de començar la conversa. Fixeu-vos que aquí hi ha una, una mena de, de barreja entre supermercat i mercat per poder atendre les diferents vivències, les diferents experiències. Aquí al carrer, el parc també té molts elements. El que hem procurat és que hi hagi molta riquesa d'elements per tal de que cada nen pugui trobar alguna cosa que li resulti significativa i a partir de la qual inicia l'escola des d'infantil a primària, al gimnàs, i aquí a la vivenda igualment. Hem volgut fer una miqueta la idea de casa, de casa de poble, però per altra banda també l'edifici amb ascensor. Bé, a partir d'aquestes làmines, el que es, hem fet, com veieu en la guia del mestre, una sèrie de llistes de vocabulari. Doncs perquè Mm, ens ha semblat que havíem de, de tenir un referent del que és el vocabulari mínim que ha de conèixer un nano de 5 anys. Moltes vegades, com que fem els projectes i, i, i deixem doncs, llibertat i està molt bé, però ens trobem que saben els noms de planetes, de dinosaures, de més a saber quines plantes o quins bolets japonesos, i en canvi coses molt properes al seu entorn no les coneixen. I per tal de garantir doncs aquest denominador comú que hauria de ser un vocabulari que haurien de tenir tots els infants, hem fet aquest referent, hem fet una sèrie de llistes de paraules i les hem distribuït per les làmines per donar-vos una miqueta d'idea de què es pot treballar i al mateix temps també ho hem dividit en tres nivells, en nivell reduït, intermig i avançat. Perquè la idea, com hem dit abans, és no adreçar-nos només a la franja mitja o decidir què és el mínim, sinó que el que estigui en el nivell el nivell eh, reduït pugui passar a l'intermig i el que sigui a l'intermig a l'avançat. Doncs bé, jo en principi ho deixo aquí i ara li dono la paraula al Josep Lluís que us, us explicarà més pròpiament ja els quatre exercicis de la prova. Ara, ara sí, ara sí que se sent. Eh... Parlem una mica de la prova. Em torno a repetir que és una prova, diguem-ne, no per fixar eh, quin és el, eh, on es queden els, els nens, sinó per fixar el seu nivell, per identificar el seu nivell actual, per veure què hem de treballar perquè segueixin progressant. O sigui, una mica aquesta és la idea, eh, com deia la Carme. Eh, la prova eh, té quatre exercicis. Quatre exercicis. D'una banda, eh, està, si li diem termòmetre lingüístic, és perquè em semblava que aquesta metàfora, la del termòmetre, és bona per veure exactament, és prendre la temperatura lingüística dels nens. Torno a repetir que és prendre la temperatura lingüística i lingüística per mi és una paraula fonamental en aquest punt. És a dir, no necessàriament aquí estem fent una diferència entre el que seria llengua pròpia i llengües estrangeres. Parlem de capacitat lingüística, parlem de moment lingüístic de l'infant perquè de vegades ens eh, el que ens entestem a pensar llengua pròpia, llengües estrangeres, quan l'aprenentatge de la llengua és aprenentatge de la llengua. Fins i tot moltes vegades les programacions, ja, ja primària, secundària, quan fem llengua, moltes vegades no fem llengua, sinó que fem lingüística. No? És a dir, si, si fem eh, doncs, eh, sintagma verbal, sintagma nominal, eh, que és un nom... Eh, això és lingüística, no és llengua. I de vegades ens oblidem del que seria aprendre la llengua, quin és l'objectiu de la llengua. Una mica va per aquí. Tota la prova va per aquí, és mirar la llengua, l'estat de la llengua en aquell moment. El primer exercici seria mirar, seria el termòmetre dels sons. Eh, és mirar a veure quin, quins sons aquests nens i nenes són capaços eh, de fer i quins encara no els han après. Per això es tractaria de fer-los repetir tota aquesta sèrie de fonemes no vol dir que hagin d'entendre aquestes paraules en absolut. Algunes són difícils, algunes són fàcils. És més aviat qüestió de repetir les paraules per veure si ja tenen aquells fonemes. Eh, mirem, eh, Carme, si no et sap greu de passar fins a aquella diapositiva on tenim un dels materials, no de la prova en si, sinó del que seria el material complementari, el que seria la guia del mestre. Si mirem una mica aquesta taula fonètica que la teniu a la guia del mestre, només per donar-nos per adonar-nos del que seria la importància vital d'una bona fonètica. Si, per exemple, un nen, una nena, són capaços de fer la diferència en català, per exemple, entre e oberta i e tancada, això els obre altres llengües. Per exemple, la diferència entre pera i pera, pera el nom i pera la fruita, ens, ens, ens deixa després dir en francès jué, jué, ens deixa dir en italià pesca, pesca, que són paraules que volen dir coses diferents, no? una vol dir pescar i l'altra és préssec. És a dir, que aquestes diferències fonètiques, que de vegades no, no, no ens hi fixem, eh, si tenen riquesa fonètica, no els costarà tant de fer el salt cap a una altra llengua. Us en dono altres exemples perquè veieu com pot ser de fàcil i de vegades de traïdora la fonètica. Si mirem, per exemple, la paraula roda, en aquest cas, que la teniu en l'últim terç d'aquest quadre, la paraula roda. Aquesta D, entre vocals, en català i en castellà, en totes dues llengües, aquesta D no és la mateixa D de principi de paraula. No diem roda, eh, diem roda. És una D intervocàlica. Aquesta és la mateixa D intervocàlica que surt a l'anglès ADA, per dir una altra. Eh, és la mateixa D intervocàlica que surt a l'article anglès THE, THE. Eh, llavors, si la sabem pronunciar en català, la sabrem pronunciar en anglès també. És a dir, cada vegada saltar en una altra llengua és canviar de xip fent servir potser el 80% de la informació que ja tenim al cap. Um, uh, altres exemples típics um, seria, per exemple, si mirem la paraula Jordi en català, uh, la paraula Jordi en català ens dona el francès Georges i ens dona l'anglès Meja, aquesta S de l'anglès no és sinó una G, no és una X, no és mexa, és Meja. Si penseu en el que seria la transcripció fonètica de Meja, és una M, és una E oberta, la E de pera, la fruita, és una G de Jordi i és una vocal neutra, Meja. O sigui, si l'escrivíssim en català M-E-J-A, seria exactament la mateixa pronúncia. Llavors... Per què ens costa de fer-ho? Per què el 90% de catalans i de, i, de, i de moltes altres nacionalitats s'equivoquen quan, quan diuen aquesta paraula en anglès i diuen measure, measure, una sèrie de coses. Vull dir, no hi ha cap lletra en aquesta paraula, cap ni una, que no sigui un fonema català. I llavors jo crec que és aquesta conscienciació, no, dic, no estic dient que això ho hem d'aplicar als infants de 5 anys, el que sí que dic és que hem de prendre consciència de la importància de la fonètica per passar d'una llengua a una altra. Penseu que si Jordi ens dona el francès Jorza, la paraula catalana platja, aquest fonema que no és plaja sinó que és platja, aquesta ja ens dona la paraula anglesa George. És a dir, que de Jordi, el Jordi català no ens serveix pel George anglès, en canvi, platja en català sí que ens serveix pel George anglès. Veieu com és de simple i de vegades de traïdora la fonètica? Més aviat, la, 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 la fonètica no és traïdora, és l'escriptura, és, és l'ortografia que és traïdora en aquest cas. si tornem a l'exercici, si tornem al que seria el primer exercici de la prova, va per aquí. Aquest primer exercici va per aquí. És detectar en quin punt fonètic estan els nens i les nenes que facin aquesta prova. En quin punt? Ja, ja coneixen aquests fonemes? No els coneixen encara? Eh, llavors, el que faríem seria demanar que repeteixin, que repeteixin per veure en quin moment estan de la seva evolució fonètica. Si repeteixen, eh, després, com s'interpreta? Eh, si passem a la següent diapositiva, Eh, si hem marcat entre 0 i 11, eh, diguem-ne, respostes ben fetes, fonemes ben pronunciats, estem dient, això no és gaire, això estem dient que l'alumne té una base fonètica massa bàsica i encara no, no pot aprendre fonemes estrangers amb garantia de poder comunicar-se satisfactòriament. És a dir, encara té una pronúncia que no, és, eh, molt, que no és gaire matisada, no és gens matisada, i per tant, si encara no pot no té aquests fonemes, segurament li costarà bastant més també parlar una llengua estrangera. En canvi, si, si n'hem marcat entre 23 i 33, que seria el tercer, el tercer, la tercera casella, estem dient que l'alumne té una base fonètica molt variada i matisada que li permetrà reconèixer i reproduir fonemes estrangers amb facilitat. És a dir, si un nen sap diferenciar entre Jordi i Platja, ja això li facilita la pronúncia de l'anglès no? i del francès, per exemple, entre pera i pera entre boca i poca, això li facilita la transferència en una llengua estrangera eh, veureu que tota aquesta prova d'una banda està basada en la metàfora del, eh, del termòmetre perquè estem prenent la temperatura eh, i d'una altra banda l'altra metàfora bàsica seria la del semàfor semàfor en el sentit que és molt visual tots entenem què vol dir vermell, en un semàfor tots entenem què vol dir verd, i després aquesta franja intermitja que hi ha gent que li diu groc, o tronja, o carbassa, com li vulguem dir, aquesta franja intermitja tots ho entenem. És a dir, que si en algun cas doncs un nen està a la franja roja, no vol dir que aquell nen sigui pitjor o millor que un altre, el que vol dir és que en, en aquest cas, en la fonètica, li hem d'ajudar perquè segueixi practicant tota la qüestió fonètica. El següent exercici, l'exercici número dos, passem a la memòria auditiva. Aprendre eh, llengua, la que sigui, la pròpia o una altra, a, a, aprendre eh, llengua vol dir imitar. Imitem les persones que parlen aquella llengua, imitem els pares, eh, imitem els amics, imitem la gent que ens trobem al carrer, aprendre una llengua, la pròpia o qualsevol altra, per això sempre dic que no fem gaire distinció entre una i una altra, entre la pròpia i les altres és igual, aprendre una llengua és imitar. Per tant, el que volíem era mesurar eh, és veure si aquests nens, aquestes nenes, poden tenen bona memòria per repetir, perquè això ens ajudarà a veure si podran repetir també doncs, eh, estructures d'una altra llengua. I l'exercici es tractaria, tractaria aquí de Eh, fer repetir paraules de de, eh, perdó, frases de tres paraules, de quatre a sis paraules, de set a nou paraules. És a dir, la majoria dels nens sabran repetir el nen plora sense equivocar-se. En canvi, se'n recordaran tots de els pallassos fan riure i per això m'agraden tant. Vull dir, podran repetir tot això. Com més memòria tinguin, més fàcil serà que després puguin imitar estructures, frases d'altres llengües no us encaparreu massa en el que seria les paraules, el nombre de paraules, però al cap i a la fi, què és una paraula? No? Llavors, com a, igual comenceu a comptar i em dieu no, aquesta frase no en té nou, aquesta frase en té deu. A veure, vam, vam acordar unes convencions i, per exemple, el que són els verbs reflexius els contem com una paraula. Em llevo, la comptem com una paraula, perquè forma part de la mateixa, de la mateixa idea. És una convenció com podria haver estat qualsevol altra. Llavors fem aquest exercici, fem repetir a veure quantes frases ha sabut repetir bé i com interpretem aquest exercici, que seria la següent diapositiva. Doncs si n'hem marcat entre 0 i 4 caselles és que encara encara no té gaire desenvolupada la memòria no? auditiva i llavors li costarà eh, doncs reproduir cadenes lingüístiques eh, a, a, en, en una llengua estrangera, perquè encara no té aquesta memòria, encara el mestre o la mestra li dirà una cosa i, i li costarà de, eh, de recordar-ho i de poder reproduir-ho. Mentre que si eh, n'hem marcat entre 8 i 10, estem dient que aquell, aquell nen té una memòria auditiva doncs, que ja està molt desenvolupada i que, per tant, li servirà per poder reproduir totes aquelles cadenes lingüístiques que li, que li llancem, no? que li llancem. I per tant, doncs, el semàfor una altra vegada estaríem a la franja verda. El tercer exercici de, de riquesa lèxica, això també és fonamental, no? I, i segurament la riquesa lèxica tampoc no la potenciem com a societat. No, no és, no, no, sembla que no ens interessi de vegades. No la potenciem eh, a l'escola, no la potenciem al, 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 a, l'oratòria pública, no, no potenciem gaire aquesta riquesa de vocabulari. Eh, us donaré un exemple que no té res a veure amb aquesta prova i que, i que no, no, no esperem que un, nen d'aquesta edat necessàriament sàpiga la diferència. No? Però oi que diem eh, collim fruita, es cull la fruita, en canvi les olives no es cullen, les, les olives s'apleguen mm, hi ha una diferència hi ha una diferència entre dirigir-se i adreçar-se, hi ha diferències que aquests nens d'aquesta edat esclar no la sabran, però el que estic dient és que com a societat també hauríem de potenciar aquesta riquesa lèxica perquè la riquesa lèxica vol dir riquesa sofisticació intel·lectual i això sempre jo crec que en una societat que vol ser culta que vol millorar-se crec que és una cosa que hauríem de potenciar què estem fent eh, en aquest punt? Estem veient fins a quin punt aquell nen ha desenvolupat la seva riquesa lèxica apropiada per aquella edat. Eh, després la Carme us comentarà eh, aquest exercici una mica en el sentit que tal com està redactat segurament no seria el millor exemple eh, a seguir. Eh, perquè potser tal com està redactat l'anunciat és una mica massa passiu i després del, de la primera, del primer pilotatge els mestres ens van dir que potser hauria de ser un exercici una miqueta més actiu. Eh, la qüestió és, aquí ja sí comencem a, a, a fer servir les làmines, agafem una làmina eh, i la idea seria identificar aquelles paraules. Aquí el que diu és que assenyalem, eh, demana-li que assenyali les 10 persones, coses, animals, accions que anomenaràs i llavors és un exercici molt passiu d'anar assenyalant. I el que potser seria més interessant seria, en comptes d'assenyalar, és doncs, de manera activa intentar que aquell nen, que aquella nena eh, ens doni aquella paraula. Per exemple, eh, doncs mireu, eh, aquest nen va al parc amb la seva I, i a veure què diu, no? És a dir, involucrar els infants de manera més activa en el reconeixement i l'ús del vocabulari. Com us deia la Carme, tenim tres nivells, bàsic, intermedi i avançat, en el sentit que no és el mateix dir taronja que dir fruita, que dir aliment. Estem parlant de nivells lingüístics i fins i tot d'estructuració mental, d'estructuració de la natura a través de la llengua, eh, diferents. Eh, I això ho teniu al material complementari, allà teniu les paraules que considerem bàsiques, intermèdies, avançades, Eh, no és un vocabulari complet perquè tampoc no volíem, però per donar-vos una idea del que serien aquests tres nivells. Com interpretem eh, aquest exercici? Doncs de la mateixa manera, també depenent de les caselles que hagin marcat. Si n'hem marcat entre 0 i 4 és que el nivell lèxic encara és bàsic i per tant aquella transferència cap a una altra llengua, eh, aquell, li costarà, perquè si no té prou sofisticació per la seva edat eh, en matèria lèxica, doncs tampoc no la tindrà amb una llengua estrangera. Llavors hem de treballar aquesta, eh, aquesta facultat. Mentre que si n'ha marcat moltes, eh, si n'hem marcat moltes, és que aquell lèxic ja és ric, és matisat eh, i quan estudia una llengua estrangera doncs eh, eh, li, li servirà molt perquè ja tindrà aquelles estructures ja les, ja les té a dintre. L'últim exercici d'aquesta aquest, prova, si passem a la següent, és l'expressió espontània. En el sentit que nosaltres creiem que d'una banda havíem de mirar la qüestió fonètica, d'una altra banda havíem de mirar la qüestió de memòria auditiva, d'una altra banda la qüestió del lèxic, però després volíem posar-ho tot junt amb un últim exercici més creatiu, per veure el que és l'expressió espontània d'aquell infant. Aquí la idea és una altra eh, làmina, intentaríem no triar la mateixa làmina que hem triat per l'exercici anterior, agafaríem una altra làmina i el que li diríem al nen a la nena és que expliqui tot allò que veu, en el sentit que s'inventi una història que ens expliqui, pot ser sobre ell mateix. Eh? Igual resulta que aquell, aquell nen, aquella nena, veuen amb aquell nen o aquella nena del dibuix, que són ells, i doncs ahir jo vaig estar al parc i vaig fer això, vaig fer allò, o que ho facin en tercera persona. És, és igual. És a partir d'aquella làmina que expliquin eh, una història, que s'inventin coses, que la puguin descriure, però no descriure això és una bicicleta, això... No, és història. Volem aquí espontaneïtat a l'hora de, de l'expressió oral. Aquest és l'exercici més difícil pel mestre, per la mestra en el sentit que l'escolta ha de ser activa. Hi haurà nens que no tindran prou eh, fluidesa i que potser els, haurà, els haurem d'ajudar moltíssim. I aquí què veus? I això, i allò. Eh, I en canvi d'altres nens que s es muntaran la història ells solets. Eh, és igual. Eh, eh, vosaltres haureu de veure fins a quin punt heu de participar, fins a quin punt no cal participar-hi gaire. Com que és una escolta activa i una participació activa per part vostra, de vegades el que us aconsellaria més que enregistréssiu aquesta conversa per si després heu de tornar-hi eh, per, per agafar més elements. Llavors, eh, com s'interpreta això? Perquè, és clar, mesurar la fonètica és fàcil. I mesurar l'expressió espontània? Doncs sí, nosaltres creiem que l'expressió és espontània, la podem mesurar eh, fent servir aquestes graelles també. Si, si per exemple, llegim la graella vermella, eh, doncs diu té una pronúncia poc clara que de vegades dificulta la comprensió. Empra un vocabulari massa reduït i sense matisos. Mostra poca consistència, perdó, consciència de la gramaticalitat de la llengua. Gairebé no fa frases, sinó llistes de coses que simplement denomina tradueix els connectors, sinempre, a la conjunció copulativa I. S'expressa pobrament i li cal la intervenció constant del mestre. Si us adoneu, ho he llegit, perquè aquí que estem mirant, estem mirant la fonètica, estem mirant el vocabulari, tot en el context de l'expressió, eh? no isoladament, aïlladament, sinó en el context de l'expressió fonètica, vocabulari, gramaticalitat, estem mirant també la qüestió sintàctica, i eh, si té aquella vivesa d'expressió o no, que seria l'última. No? S'expressa amb seguretat, fluidesa i vivacitat o no? O li costa molt arrencar i és el mestre, la mestra, qui ha d'anar tibant del carro? Una mica seria la manera com interpretaríem eh, aquesta, aquest exercici. Per ajudar-vos, el, el que seria la següent pàgina, eh, que és aquesta aquí a la dreta, us hem posat una graella amb, amb el semàfor perquè potser mentre esteu escoltant podeu apuntar coses en el sentit que després us ajudarà com que és l'exercici més complex de mesurar, de valorar doncs si aquí apunteu, si, si diu una cosa així doncs, eh, que, que, que penseu que, és, que, és, que hauria d'estar la franja vermella o apunteu a la vermella i, i després penseu, ah mira, sí, no, he apuntat tantes coses a la franja vermella que realment està en aquella franja o això no és ni peix ni carn, vull dir, apuntat moltes coses a la franja eh, groga. Eh, pensem, al cap i a la fi, que això no és, no és, diguem, no és matemàtiques i, per tant, doncs, hi haurà coses, eh, per exemple, i trobareu nens que tenen molta fluidesa però que potser els falta vocabulari. Llavors, què és? És un verd o és un groc? Depèn. Si, si creieu que és més verd, doncs és verd i si creieu que és més groc, és més groc. Eh, és a dir, que serà mirar cap a on s'acosta més. La realitat és molt més complexa que, diguem-ne, la, mate la matemàtica, per dir-ho d'alguna manera. I, per tant, haureu d'interpretar vosaltres cap a on s'acosta més en aquest exercici que té més complexitat. Això seria la prova, i després per facilitar una mica eh, la, eh, la interpretació final, el que hem fet a la part de darrere de la prova, eh, hem posat, aquí podeu tornar a escriure el nom de l'alumne, la data de naixement, en el sentit que no és el mateix néixer el mes de desembre que el mes de gener, eh, el nivell, el nom del mestre, data de la prova, també això és important, no? perquè si la prova eh, tots la passen a la mateixa data, doncs d'acord, però llavors us servirà per veure si aquest nen en aquell moment tenia eh, 5 anys o tenia 5 i mig o tenia 4 i mig o què tenia aquell nen en aquella edat. No? Però sobretot el que us servirà és que teniu aquí una vista panoràmica d'aquell nen, d'aquella nena. És a dir, després d'haver fet la prova, eh, el que podríeu fer seria subratllar o encerclar, doncs des del punt de vista del primer exercici dels sons, del segon exercici de la memòria auditiva, del tercer exercici de la riquesa lèxica, del quart de l'expressió espontània, on són? Llavors, si un nen tot és vermell, doncs us, això us dona una informació sense haver de fullejar una altra vegada l'exercici. Si, si és groc i vermell, o si és groc i verd, o si és verd, us dona informació sense haver de fullejar tot el, la llibreta una altra vegada, tot el quadern. A més a més, per facilitar la feina, també el que hem fet, i em penso que això també ho tenim a la següent diapositiva, eh, hem fet una fitxa de classe amb dues cares. La primera cara, que és aquesta dels resultats individuals, és perquè apunteu, ens semblava interessant que apuntéssiu, el nom de l'alumne, la data de naixement, perquè són coses fonamentals, no aquestes edats, i després, doncs, que de cada alumne, poséssiu una creu o un tic, qual que sigui, amb els sons, la memòria auditiva, riquesa lèxica, expressió espontània. Això què vol dir? Que si ho feu amb tots els alumnes de la classe, si passeu els resultats aquí, teniu els resultats individuals sense haver de mirar-nos 20 o 25 llibretes o 30 o les que siguin, sinó que amb un cop d'ull aquí les tindrem. De l'altra banda, seria l'altra cara de la moneda. Què seria? eh, també és fitxa de classe, però aquesta no és individualitzada, sinó que seria la vista panoràmica. És a dir, eh, quants alumnes eh, en el semàfor dels sons han tingut una fonètica limitada i quants eh, adequada i quants molt variada i matisada? Quina és la diferència? Doncs que quan tingueu aquests nombres, aquestes xifres posades aquí, veureu, ah, doncs la meva classe és així. La meva classe, realment, Necessita, em necessita a mi com a mestre, que, jo, que, que fem com a classe més exercicis sobre això. Més jocs que potenciïn l'expressió oral perquè resulta que tots la fonètica la tenen molt bé, pel que sigui, i en canvi a l'hora de parlar es queden talladets. Doncs fem com a classe, haurem de fer més exercicis sobre aquesta àrea. I pensàvem que això seria fonamental i seria una eina molt útil per a vosaltres. Molt bé, em penso que ara tenim una, una, un parell de diapositives sobre el que seria el material complementari eh, que doncs, ja hem parlat del que serien les làmines eh, però eh, diguem el que, el que és la guia del mestre eh, la vam fer pensant d'una banda a donar-vos una mica de eh, rarafons sobre el que seria l'aprenentatge de llengües a aquestes edats eh, i també per donar-vos una sèrie de, de, de quadres i d'explicacions de, que trobàvem que serien molt útils. Teniu, per exemple, un, un quadre d'equivalències i aproximacions fonètiques. Us he ensenyat un quadret, una part d'aquell quadre abans. Teniu el vocabulari als cinc anys d'edat, el procés d'adquisició dels sons. Això seria el, el procés d'adquisició dels sons, eh, el que seria aquest quadre, Um, què vol dir aquest quadre? Aquest quadre el que pensàvem era mirar aquests fonemes, tots els fonemes um, que teníem aquí, uh, mirar a quina edat s'acostuma a prendre, és habitual aprendre aquests fonemes. Perquè um, si, un, si un nen, per exemple, un fonema que normalment a l'edat de 3 anys doncs ja, ja està solit i a l'edat de 5 si encara no l'ha assolit, doncs ens hauríem de preocupar, mentre que de vegades hi ha, hi ha fonemes que encara a l'edat de 5 anys dius, doncs, eh, tampoc no passa res, vull dir, si, si encara no, no, no l'ha pres del tot, vull dir, i això perquè no us espantéssiu, perquè no penséssiu que potser hi ha coses que ja saben o que no saben i que, i que, i que no és normal, vull dir, la normalitat que és um, això, i per això fins i tot aquest quadre, com veieu, és molt fluid, en el sentit que us donem l'edat, diguem-ne, més eh, usual, eh, el primer so, per exemple, aquí, eh, posa tres anys, però penseu que pot ser tres, eh, pot ser tres i mig, en el sentit que tres anys seria verd, eh, tres i mig potser hi ha ja una mica taronja, una mica groc, i els quatre ja això comença a semblar-se al, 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 al vermell. És a dir, que volíem que aquesta taula fos una mica més, eh, no, no, no fos científica-matemàtica, sinó que us donés una miqueta més d'amplada a l'hora d'interpretar el que esteu sentint. Em penso... Sí, i després també el, el llibret teniu eh, doncs, una part eh, sobre el desenvolupament del llenguatge oral i, finalment, també propostes didàctiques. Per què propostes didàctiques? Perquè, d'una banda, les làmines i tot el material que teniu davant, eh, nosaltres el vam concebre amb, amb dues finalitats diferents. D'una banda, finalitat diagnòstica, és a dir, doncs en, quin, en quin punt lingüístic està cada nen, cada nena, per després ajudar-los. Però també amb finalitat didàctica, és a dir, com puc fer servir jo aquelles làmines en el meu dia a dia per promoure, per encoratjar el que seria l'expressió espontània o l'aprenentatge de vocabulari. Eh? I per això teniu propostes didàctiques en base als materials eh, publicats, perquè no sigui en flor d'un dia que allò en un dia heu fet les proves i aquell material el tanqueu a la capsa no, s'ha de posar a les parets s'ha de que els nens ho vegin eh, és important que aquell material formi part del que seria el dia a dia lingüístic eh, de les vostres, les vostres classes em penso que ja em penso que això seria el final de l'explicació, gràcies molt bé, gràcies. Doncs ja faig la transició, ara que teniu el material al davant i l'esteu manipulant, és el moment de dir que nosaltres pensem que oferim un bon material, però perquè un equip, que ja estan relacionades aquí les persones, ho ha elaborat, tot això que ara us presentava el doctor Josep Lluís González. Però també, després venia el problema, ja ho tenim pensat i tal, doncs mireu, hem tingut la sort o l'encert que el grup promotor Santillana hem trobat una col·laboració. Ells fan d'editorial, ells produeixen el material i en aquest cas produeixen el material i us l'ofereixen a les escoles generosament. En tot cas, és veritat, es presenta com a editorial, però bueno, ja estan acreditats i ja sabem qui són, etc. Eh? Però, per tant, és una aportació generosa, amb conveni amb l'Institut d'Estudis Catalans, que és on està la Societat Filial, la Societat Catalana de Pedagogia, que garanteix doncs, això, que formem part d'aquest entorn de l'Acadèmia eh, Catalana de, de, les llengües, de, la, de les Ciències i les Humanitats. També veieu el segell de Fundació Lluís Carulla. La Fundació Lluís Carulla és la fundació que promou els Premis Valdir i Reixac d'Escola en Llengua Catalana, no a Catalunya, sinó a totes les terres de llengua catalana, que anualment ofereix els premis a mestres, a escoles, a professors, i per tant també és una garantia d'una institució que va dir «Home, doncs esteu fent la feina, ens ajut econòmic, aneu fent perquè ho, ho troben molt bé». Bueno, per tant, són els avals, però són avals que hem d'agrair. Vull dir que, en tot cas, Creï que aquestes... I que, en el fons, tot, i vosaltres mateixos, tots els que estem avui aquí, doncs és un exercici de generositat. Malgrat tot, si Carme em permets, faig només tres apunts sí. a partir del que... Bé, bueno, això forma part del que ja sabem, però el doctor Joan Lluís González, doctor en filologia anglesa, ha parlat de llengua, és igual, ha vingut a dir, és igual català que castellà, és llengua, i vull sobrellar-ho, no és per despí ni despreocupació del català, en absolut, al contrari, és això ho diu el doctor en filologia anglesa. I ara em ve el pensament del doctor en medicina Jeroni de Moragas, any 1952, davant del pare i la mare, en un país que ens obligaven a parlar en castellà, 1952, el segle passat, eh? Uh, obligaven a parlar en castellà. Jo ho he estudiat, això, quan estudiava a Magisteri, vaig llegir a l'Institut Municipal d'Educació, etcètera. Um, deien el pare, escolti, jo parlo català i el marit castellà, al revés, eh? Vull dir, no voldria ara jo... Uh, diu, I tal. diu, no pateixin, no pateixin. Poden parlar un una llengua i l'altra una altra. Aquest nen, aprendreu una interdengua. I després, als dos anys, potser farà una barreja i tal, i després trigarà una mica més que les altres, però començarà a destriar una i l'altra. Clar, això avui, a més a més, sabem que té un fonament claríssim en la neurociència. Quan es fa un mapeig cerebral, hi ha uns punts de coincidència entre una llengua i l'altra, especialment els fonètics. Ens va explicar el doctor Espadaler aquest estiu, que vam poder demanar-ho i ajut, i es va afegir a l'equip, i vam estar junts a la Universitat Catalana d'Estiu. Hi ha uns punts de coincidència i són fonamentalment fonètics, no semàntics. Eh? Per tant, la fonètica és importantíssima en aquest principi. I, en el fons, seria entendre que el pensament és únic, però, en tot cas, té sortida, s'expressa en diferents llengües. Però encara que sapiguem diferents llengües, el pensament segueix sent únic per aquella persona. En tot cas pot ser allò estereolingüístic, és a dir, com un disc de, dèiem, de dos canals, no? però la música ve a ser la mateixa i està connectada. Quan les llengües es fan molt per separat, per passar d'una a l'altra, doncs has de baixar a zero per entendre's i tornar a començar. Si anem fent passarel·les, com ens dirien que avui no els tenim aquí, però els companys de llengua d'ocians que sumen a afegir la prova, per tant, ells ho fan en llengua occitana, estan fent l'adaptació, doncs llavors hi ha passarel·les d'una banda a l'altra. Eh? Vull dir que no cal anar a l'origen. Encara em permeto un altre petit comentari. La fonètica em parlarà molt bé en Ramon Bassa, però la memòria auditiva no passi desapercebuda. I ara em permetreu que, també sé que ho ha passat, jo mestre, l'any 72, a la primera escola estatal, em trobo amb uns nens de primer, amb forces dificultats i tal. I llavors, la qüestió de la memòria lingüística, ho fèiem en castellà, però allò d'un joc, eh? Pepito, el valiente pipi, Pepito, la casa del valiente Pepito, el jardín de la casa del valiente Pepito. Anava fent la frase llarga, llarga, llarga. El rató que se acabó por el de la cerradura de la puerta del jardí de la casa Pepito com els enganxava això amb els nanos? Sabeu quina gimnàstica mental de memòria lingüística està fent? Per tant, quan fem la prova, estem agafant algunes idees, si no ho fèiem, que alguns ja ho fèiem, doncs algunes idees d'exercicis que podem fer, jugant, etcètera, que en de fons són jocs per aprendre la llengua. I encara quan has dit passava prova, posava data i tal. Sí, sí, i és que amb un nen, si va passem el mes de gener, que és el que aquest any no serà febrer, març, etc. però que si hem volgut intentar que sigui sempre gener, febrer, ja decidireu, perquè la prova es posa a disposició i a partir d'aquí les coses que facin el que els dissembli, perquè no hem de demanar comptes de res. Però el meu nen pots passar al gener i és d'aquests nens que et surt que està molt endarrerit i tal, dius, bueno, treballaré amb ell a veure si aconsegueixo i arribats al mes de maig, jo, ara se m'ha acudit, eh, agafaria el mateix registre, si ho havia fet amb un llapis, miraria d'agafar un llapis d'un altre color i tal, i sobre la mateixa, el mateix registre afegiria les observacions i posaria la segona data. Se m'ha acudit avui, això, eh, vull dir que, per tant és per pensar. No, no, per descomptat. Bé, doncs, eh, jo us, us faré, abans de, de passar el vídeo que podem comentar tots plegats, us faré cinc cèntims del pilotatge que vam dur a terme el curs passat. La idea era, abans de fer-ho extensible, de fer aquests materials extensibles a totes les escoles, doncs eh, es tractava de prendre una, una mostra, de demanar una sèrie d'escoles que, si els interessava o ens podien ajudar, en aquest aspecte, fent l'aplicació, vam fer una distribució territorial i sociolingüística per tenir una miqueta de mostra de tota la realitat i, eh, doncs, com us dic, van haver-hi 41 escoles que van passar aquestes proves i els hi vam demanar una miqueta de retorn. L'objectiu era, eh, a través d'un senzill qüestionari, ens interessava molt eh, veure tres aspectes fonamentals. Per una banda, volíem saber sobre la funcionalitat. Volíem que els mestres ens diguessin si realment aquesta activitat pot quedar integrada a l'aula. Nosaltres la vam fer amb aquesta idea, perquè de proves de competència oral ja n'hi ha moltes, però totes són doncs, per, per pareaps, per logopedes, tenen un caràcter rehabilitador i són molt complexes. Llavors nosaltres sense perdre fonament científic la idea era la simplicitat havia de ser una cosa simple que pogués quedar integrada a l'aula i per poder quedar integrada amb l'activitat de l'aula havia de complir dos requisits, per una banda havia d'haver-hi una continuïtat entre les, les propostes didàctiques prèvies que s'havien fet i la presa de temperatura i per altra banda aquesta presa de temperatura s'havia de poder fer d'una manera simple sense complicar logística i sense que fos molt llarg, havíem previst uns 10-12 minuts i efectivament eh, la gran major part de d'escoles eh, ho van poder passar en 10-12 minuts excepte que va coincidir eh, un 5% d'infants que van necessitar més que de fet ja coincideix amb el 5% doncs, que tenen problemes o retards, o... per tant ens va semblar que d'entrada aquest objectiu doncs, estava, estava cobert per altra banda eh, també ens interessava molt veure, que ens diguessin les mestres si realment el termòmetre lingüístic tenia capacitat de diagnòstic pedagògic, perquè també havia potser hi cabria la possibilitat de que fos una prova supletòria i necessària. No, la veritat és que les valoracions van ser molt positives i la gran la major part de de mestres ens van dir que la prova li aportava eh, informació complementària, eh, que podia comparar amb la que ja tenia. En quant a la qualitat dels materials, que era el tercer gran bloc que nosaltres volíem que, que ens fessin el retorn, va ser molt, molt, molt positiu. D'una mitjana del 0 al 5, totes les proves excepte una, que ara us comentaré, doncs passaven del 4. Aquesta qualitat dels materials vam, vam demanar-la tant pel que fa als quatre exercicis que conformen la prova com al material complementari. En aquest cas, com us he dit, les valoracions van ser molt positives excepte en el termòmetre dels sons, el primer exercici. Vam estar analitzant i, i bé vam, vam, vam arribar a, la a una sèrie de conclusions que això també va repercutir en una sèrie d'orientacions o, o de suggeriments que us hem fet aquest any en aquest full que hem ajuntat, que és l'adenda. Quan vam veure que el termòmetre dels sons tenia una valoració tan baixa, d'un 1,9%, quan la taula d'aproximacions fonètiques tenia una valoració d'un 4,5, era una incongruència. Per una banda, vam veure la poca importància que els mestres en general donem a la fonètica, quan en realitat, com ha comentat abans tant el Josep Lluís com el Martí, és un dels elements principals a l'hora de l'aprenentatge de llengües. Això ho, podem, ho vam poder constatar al seminari que vam fer a la Universitat d'Estiu de Prada, que com ha comentat en Martí, no només des del punt de vista pedagògic, sinó que tots els experts coincidien en que un bon treball de la fonètica és imprescindible per poder fer una bona transferència. Hem de garantir que el nen tingui tot el ventall fonètic que sigui capaç de, de, de fer tots els punts d'articulació necessaris abans d'introduir-se en, en una altra llengua. Però, a més a més, des de la neurobiologia, el doctor Espadaler doncs, també ho va ratificar va dir, sí, sí, efectivament, és que l'estructura del cervell, ja sabem que és diferent si es parla una llengua, si se'n parlen, eh, si se parlen vàries, si aquestes llengües són pròximes, si tenen estructures comunes o no, però sorpren, sorprenentment, com ha dit abans el Martí, aquesta estructura comuna que es crea no es crea a partir de la semàntica ni la gramàtica, sinó a través de la fonètica, ben bé el punt d'articulació. Per tant, això doncs, no ho podem obviar i, i hem de veure la importància de la fonètica. Moltes vegades quan parlem de Finlàndia ens emmirallem molt i diem oh, que allà doncs, no comença l'anglès fins als 10 anys. I potser... bueno, però és que a veure, hem de veure si aquests nens prèviament s'ha treballat bé la memòria auditiva, s'ha treballat la fonètica. Per tant, aquests nens ja han estat unes esponges que quan ha arribat l'hora de seguida s'ha pogut consolidar un aprenentatge. I, I bé, us comentava això perquè per una banda hi havia això, aquesta valoració negativa. I, però per altra banda, a, a, a més a més d'atribuir-ho doncs, a la poca importància que donem als mestres a la fonètica, també hem vist que el fet de començar la prova, repetint sons, potser no afavoreix que aquesta presa de temperatura, que aquesta aplicació quedi integrada i quedi contextualitzada, perquè, com hem dit, la didàctica de l'ensenyament de la llengua ha de ser global, hem de partir de la globalitat i a partir, lògicament, de les situacions comunicatives i els, i els usos del llenguatge. I hem d'iniciar-ho amb una conversa potser el fet de començar repetint sons fa que es trenqui una miqueta, una miqueta aquesta continuïtat i quedi una mica brusc. I és per això que en l'adenda d'aquest any hem fet el suggeriment pels qui ho necessitin, el que digui no, no, és que a mi ja em va bé així, no, no em suposa cap problema, però el qui trobi que no se sent còmode, que el nen no ho rep bé, que és una presentació poc elegant i que no, no, li, no li acaba d'agradar, no hi ha cap problema. Pot començar per l'exercici 3, que és el termòmetre de la riquesa lèxica com que comença a través d'una conversa doncs ja queda més integrada pel que fa a l'exercici 3, abans us comentava el Josep Lluís que també hem fet unes petites recomanacions perquè de la manera que està redactat diu assenyala a una sèrie d'objectes i que el nen et digui què és doncs precisament amb aquest aspecte el redactat no reflecteix el plantejament que nosaltres volem transmetre precisament del que es tracta és d'integrar el vocabulari en els usos comunicatius i en les situacions, en els usos lingüístics, disculpeu-me, i en les situacions comunicatives, no de fer-ho d'una manera descontextualitzada. I és per això que de la manera que està redactat sembla que s'hagi de fer de manera descontextualitzada i no, res més lluny del nostre, del nostre plantejament. S'ha de fer, com deia abans el Josep Lluís, a través d'una conversa i que, d'una ocasió, evidentment, el que nosaltres avaluem és si coneix o no coneix aquell determinat vocabulari. Per això no vol dir que haguem de presentar la prova ni l'exercici d'una manera aïllada. Llavors, com que veurem l'enregistrament, veureu un exemple de com ho hem fet i que vosaltres també ho podeu fer d'una manera diferent, però un exemple que podem comentar. Així és que aquesta, aquest qüestionari que vam passar a les escoles va estar de gran utilitat perquè ens ha servit doncs, per fer aquests suggeriments que pensem que, que ajuden a la millora de, dels materials. Doncs ara, si us sembla, jo per, per, voleu comentar alguna qüestió? Això del qüestionari és el que us demanarem, no? Efectivament. Eh, molt, volem que sigui molt poca cosa, la prova que ho apliquin els mestres, que serveixi a la classe, però després tant si és un mestre sol, però pot comentar un bon altre que coneix els nanos com si són dos mestres, més de vores d'educació especial, etc. vull dir, cap d'estudis, qui sigui, fent-ne una anàlisi, i valoració, una, una conversa pedagògica i amb un qüestionari molt simple fins a on us ha servit, quines variacions lingüístiques, etc. vull dir, que, bé, és un qüestionari amb un formulari digital, vull dir, senzill. Que, sí. vaja, no pensem que porti gran temps. No recollim dades, és que, esclar, com que avui hi ha tantes proves a les escoles, per que... les dades, perquè vaig passar va hi va algú que va dir on t'enviem els, els quaderns? No? No havíem, com que no vam fer la prova no vam fer la reunió aquesta perquè no volíem fer venir la gent de tot Catalunya ens sabia greu, no? però bé, bueno, hem vist que era necessari, per això aquest any ho fem però alguns deia, ja tenim el paquet des de, des de Roses, em sembla que era, eh? ja tenim el paquet on te l'enviem? No, no, si sí, els quaderns són per vosaltres i són perquè seguiu els alumnes vull dir que no, no demanem res en aquest sentit eh? Nosaltres no volem saber el resultat dels vostres alumnes, això heu de saber vosaltres per poder-ho analitzar el que ens interessa és veure quina és la vostra valoració d'aquest material i m'he descuidat de dir abans que, a més a més del, del pilotatge doncs, del curs passat i de les 115 escoles d'aquí de Catalunya que s'han afegit aquest curs, doncs també hi ha un grup d'adaptació dels materials a la llengua, dos grups, vaja, a la llengua occitana. Els companys de Catalunya Nord doncs, estan, estan dinamitzant l'adaptació dels materials per una banda a la llengua, llengua i per altra banda al gascó aranès. Així és que també hi haurà una aplicació pilot a aquest curs. Em penso que seran unes 20 escoles de, amb llengua d'Oceà i un parell o tres a la Vall d'Aran. Bé, doncs, Ramon, si podem veure aquest vídeo, que està... vam fer una aplicació d'una manera així espontània a una escola de Badia del Vallès. Espera, ara un momentet, que... Ramon, un moment, si us plau, que voldria. Gràcies. Vam fer una aplicació a una escola de Badia del Vallès. És una miqueta perquè eh, veieu algun exemple de quines situacions es poden donar. En aquest cas, com deia abans el Josep Lluís, ens podem trobar nanos que eh, comencin a parlar i es facin la pel·lícula ells sols, nano que els hagis d'ativar, nens que tinguin molta riquesa lèxica, nens que no. En aquest cas ens trobem amb un CAEP, amb totes les les dificultats i totes les qüestions que això comporta. Per una banda, hem de pensar que hi ha que són nanos que tenen la llengua castellana molt integrada però que eh, no, no tenen un context de llengua catalana amb la qual cosa veureu que la part fonètica doncs, amb el que fallen és justament amb aquells fonemes amb aquells, amb aquells sons doncs, que, que, que té la llengua catalana i que, i que no té la llengua castellana. Per altra banda, eh, com deia abans, que, que hem d'anar de la globalitat a l'anàlisi perquè veieu la importància de l'anàlisi. Aquí hi ha dos nanos, eh, tots dos tenen perfils diferents, però tots dos en un moment donat poden semblar que tenen poca competència lingüística, perquè els hi els hi manca una miqueta de fluïdesa. Eh, moltes coses les diuen en castellà, no que... però quan nosaltres analitzem és quan podem veure que la fonètica la tenen bé, que l'única cosa que, que, que falla és els fonemes en català. Podem veure que la memòria auditiva la tenen correcta, podem veure que el lèxic també el tenen correcte, per bé que en algun moment ho diuen en castellà o que hi ha una nena que veureu que ho diu molt, molt tímidament. Bé, molt tímidament, però això ja és una qüestió de fluidesa, però ho diu. Per tant, el lèxic el coneix. I llavors veurem l'expressió espontània, que veureu perfectament que una nena la té més fluixeta i l'altra nano té amb això vull dir que és important l'anàlisi dels elements per poder destriar una miqueta i veure exactament com estan de, cada, de cadascuna de les habilitats que conformen el llenguatge. Doncs bé, passem a veure el vídeo, si sembla, Ramon. Gràcies. Veureu que va ser, ser d'emergència, que ens hi vam posar la Carme i jo, ara un fa de càmera i l'altre fa de mestre i ens vam canviar els papers eh, perquè som de l'ofici, no de càmera però no preteníem oferir aquestes imatges i poder-les comentar així directe que la Carme entra decidida perquè és una nena que ja sap que li costarà engegar-se. Per tant, no és autoritat, però és amb empenta, eh? Amb empenta, faig una punt addicional. En pedagògics no s'han de fer com es fan a la televisió, que només volíem la resposta. És molt important veure la resposta de l'alumne i la cara que fa qui li pregunta. Insisteixo, eh? perquè es fan, no he vist en lloc que es facin bons enregistraments pedagògics, es fan copiant els comunicadors. Per això vam demanar un comunicador que ens ho fes, no ens funcionava i vam fer-ho nosaltres. fins ara fèiem una miqueta de contextualització. Eh? Aquí vam començar pel tercer exercici, perquè vam passar de la conversa a partir de la làmina principal i ho vam enllaçar amb una conversa amb una làmina focalitzada. Però ja hem dit que si algú prefereix començar per la fonètica o pels motius que siguin, no hi ha cap problema tampoc. Fixeu-vos que sembla una conversa, però en Martí el que va fer és marcar una sèrie de vocabulari que ell tenia clar que havia de sortir, i a partir d'aquí és el que avaluem, tot i que no ho sembla, perquè es fa, com hem dit, a partir d'una conversa. un punt d'artificiositat perquè jo no sóc el mestre d'aquest nen, eh? vull dir haguéssim preferit Fixeu-vos que amb més decisió o menys però va dient el vocabulari per tant hem d'entendre que aquest nen el coneix No ho diu més fluix perquè no pot, perquè si pogués encara ho diria més fluix, eh? però diu pa. Perquè jo ho veig... Com? Com dius? això? també eh que sí? El doctor va ens corregirà i dirà del seïm. <laughs> s'ha sentit, però ho diu, eh? Diu, na, mira... Ja ho que aquí el que falla és la e oberta, és aquells fonemes que ells que tenim en, en català i no en castellà, eh. A veure, a veure. La e. Ja. Plaça. La fa tancada, la fa Casa. sorda. seu que malgrat que sigui prova és, quasi bé un joc que els nanos fan cara de contents i això que era una situació artificiós des de la que va ser, no? li dic que em miri, entre altres coses, perquè penso en les neurones mirall que encara actuen en aquesta edat. I, per tant, tota la gesticulació que acompanya el vocabulari pot ajudar. I, a més a més, això s'interioritza visualment. També és important, eh? Avui ho, sabem per... ho sabem per la neurociència, avui, Mi dico no il caldo perché mi interessa che non lo faccia ja stare. Ah, io sì, mi sono carrera, ma che avere che io spieghiamo tu, io non dire, devo fare, non spiego tu. Che impasse? Che velo, sto? bene, Non un mese ciò, ma spiegando che sta. Questa <sutim> storia, Diu obra, hi ha una comprensió, potser obra de teatre, etcètera, eh? però vull dir, en aquest cas la identificació és bona, eh? A més a més de veure el mercat, oi que allà que de la làmina gran hem vist aquella Bé, la Maria, era, us l'hem posat una miqueta per veure l'exemple que encara que un nen no ens digui res, no ens hem de desanimar i hem de continuar. En aquest cas, el Javi, que era el, el, el nano que estava passant la prova amb en Martí, és un nen que, tot i que si el deixa sol, doncs arribarà a un punt que, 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 que tocarà sostre i no dirà res més, doncs, si anem apuntant-li, li anem fent apunts i anem fent per atenció amb, amb, diferents coses, ell va responent. Veureu que les proves tenen moltes possibilitats. Vam, vam procurar que tinguessin tota la riquesa eh, a l'hora per poder explicar històries. Si en un cantó hi ha un nen que està plorant, eh, doncs, ni que sigui a l'altra banda, hi haurà un nen doncs, que estarà amagat perquè l'ha pagat. Però sempre hi ha un perquè de tot plegat. Bé, no sé si voleu comentar. Us donem la paraula a vosaltres. Preguntes, aclariments, observacions, qüestionaments, també. Eh? En tot cas, garantir que en aquest primer punt, com s'ha d'aplicar la prova i tal, ho fareu amb seguretat i amb tranquil·litat. Potser l'any passat, com que vam voler estalviar aquesta concentració aquí a cap i casal doncs potser llavors algú hi faltava un punt de seguretat per haver-ho pogut veure, parlar i per tant aquesta és l'ocasió que us vull donar en primer lloc i després ho enriquim amb propostes interessants que us faran els companys prou experts en la teoria i en la pràctica d'ensenyament de, de la llengua Sí? Davant, la Maite et facilita Perdó, no sé si m'he fixat ja malament o quan heu posat el, barò, el termòmetre del, de la riquesa lèxica de la prova 3, aquí hi posa, hi posa nombre entre 0 i 10 i aquí posava entre 0 i 4. El segon vermell hi posava entre aquí 11 i 20 i aquí a la pantalla hi posava entre 7 i 11. No sé si és que m'he equivocat jo a el quadre o és que estan diferents. Um, sí, em fa l'efecte, mirant-ho ara, em fa l'efecte que el quadre que havíem posat allà era, va ser la primera versió um, que havíem fet d'aquest exercici. Aquest exercici l'havíem començat de manera molt simple i després vam pensar que era un exercici prou interessant per en comptes de tenir, no sé si eren 10 paraules o les que fossin, posar-ne 30, Um, sí. Llavors, doncs, doncs, doncs sí, és, és, és qüestió de primera versió. Aquesta mestra estava després... molt atenta i ens ha pillat, eh? <laughs> molt bé, molt bé. Gràcies per l'observació, però el que compta és això imprès, eh? Si tots han estat tan atents, escolta'm, això és fantàstic, eh? Sí, molt bé. Hola, bona, bon dia. Nosaltres treballem en una escola tipus la que heu presentat de Badia en la que el context és molt castellà i la majoria de nens són castellanoparlants i llavors el dubte que tenim és a l'hora de parlar la prova ens trobarem amb, amb això que ha fet el, el, Javi a dir la muela no? en comptes del queixall i la, el nostre dubte és clar, tindrà, bueno, els nostres nens tindran molt vocabulari a nivell castellà potser a nivell català el lèxic sí que estarà més minvat això com ho hem de valorar, diguem. Sí, molt no? D'entrada, nosaltres hem de procurar, quan fem l'aplicació, quan fem la prova, hem de procurar que el nano parli en català, amb l'estratègia que nosaltres volem. Jo a vegades dic, vinga, va, que t'apreto el botó de parlar català o el de parlar anglès, que ho faig a vegades a les aules, o doncs vinga, però en quin idioma ho diuen això les tres bessones? D'entrada hem de facilitar o hem d'intentar que el nen faci el respàs. Si amb tot i amb, així, i amb això ell no ho fa i es manté en el castellà, nosaltres el que farem serà valorar que coneix el vocabulari, però apuntarem l'observació de que només el coneix en castellà. No és el mateix no conèixer-lo que conèixer-lo només en castellà. que és que deia en Josep Lluís, veurem la llengua eh? es tradueix, que tradueix pensament. I en tot cas perquè l'escola ho fa en llengua catalana, d'entrada ho plantegem en llengua catalana, però bueno, quan diu saltar la comba, la corda, etcètera, vull dir, doncs, en fi, eh, sabem que la idea hi és i ens anotem en el mateix, evidentment, qui ho domina en llengua catalana, doncs ho fa amb més seguretat. Potser l'únic apunt que faria eh, és que, esclar, un, una qüestió és a l'exercici de riquesa lèxica i una altra qüestió seria si això ho fes a, a, a la fonètica. Per exemple, si a la fonètica li estem demanant que repeteixi examen, com hem vist a la prova, la nena no deia examen sinó que deia examen i feia, feia la sorda. Esclar, eh, ho diu en castellà. Està molt bé perquè aquest, aquesta KS, aquest examen és molt útil per dir taxi, per exemple, en anglès o en qualsevol llengua en canvi, la, la sonora d'examen ens serveix per passar a, a, a l'anglès exam, exam, que també és sonora. Per tant, aquí sí que estaria malament, en canvi el vocabulari doncs, estaria el nen la nena ho ha identificat, l'únic que potser notaríem que ho ha sabut dir en castellà en comptes en català. Molt bé, la precisió en fonètica és el que això faixa, eh? vull dir que inclús ja la paraula deia d'alla, algú diu, no saben què és una d'alla, és igual, es tracta de reproduir això d'alla, aquí no és semàntic sinó que és fonètic, per tant, positiu o negatiu, no hi ha interpretacions. Endavant. Mira, a, a, a mi m'ha quedat el dubte, eh, quan heu explicat que 41 escoles l'any passat van, van passar aquesta prova, en, en el dia a dia de l'aula de P5, on tenim 25 alumnes, poder aplicar aquesta prova amb, el control tu sola dins d'una aula de controlar tota l'altra situació és on jo com a tutora de P5 veig aquí la, la dificultat no? no sé com ho van fer aquestes 41 escoles amb, amb quin, quins recursos a nivell d'horari o de sí de mestres de suport o nosaltres quan jo us he simplificat moltíssim les, les respostes de fet les teniu totes penjades al web. Eh? El, el qüestionari de valoració hem fet un document en format una miqueta reduït i ho podeu veure tots aquests matisos. Uh, uh, totes aquestes qüestions ens les van explicar en el bloc de, de preguntes que feien referència a la funcionalitat i realment podem aplicar o la pot quedar integrat. Sí perquè de fet també va haver-hi una altra qüestió i és que el curs passat no va poder ser una activitat um, del tot, del tot integrada perquè ells no disposaven dels materials des de l'inici de curs per poder començar a penjar les làmines a l'aula, anar fent activitats i anar fent propostes didàctiques però de, de vam, vam, fer algunes preguntes demanant com s'havien organitzat, si havia requerit molta organització extra i tal, no. Ens deien que en aprofitant els moments en què tenien doncs, o la TEI i doncs, que s'estaven rentant les mans o que, o que hi entrava una mestra de reforç o que mig grup estava a psicomotricitat o quals, en, en, moments així doncs, la mestra els anava agafant un per un i a vegades fins i tot pots agafar un però encara que n'hi hagin dos o tres que s'asseguin allà i facin una miqueta el tafaner no passa res perquè el que s'està avaluant o s'està intentant identificar és una habilitat. Per tant, si el nen té la capacitat de poder repetir una oració, la tindrà i si no la té, no la tindrà per més que s'hagi assegut i hagi vist l'anterior. Per tant, és una qüestió de gestió d'aula que no, no ens, han, no ens han dit que hagi estat especialment conflictiu. És que jo ho veig, no? de cara a les nostres aules i amb els horaris que tenim, eh, i amb els pocs desdoblaments de què disposem la dificultat pot ser d'aplicar-ho, no? que és molt vàlid i, ens ha agradat molt, però clar, ara estructurar-ho, veure com, com ho cabirem no? o com ho gestionarem. Sí, aquí hi afegeixo, sí, pot haver desdoblaments, suports i tal. També hi ha una altra cosa que és quina dinàmica tenim d'aula. Sempre fem activitat col·lectiva amb tots que depèn del mestre potser sí, però precisament una de les coses que estem intentant és trobar moments en què es diversifica i que aquests estan dibuixant i fent no sé què, els altres fan uns encaixos, tal, i llavors jo em poso amb aquest grup, habitualment amb aquest grup, és a dir, em tinc 8, 8 i 8, doncs avui estic amb aquests 8, i els altres van fent, també els veig, i llavors m'ho hem donat, doncs, trobar els 10 minuts cada dia per un nen, doncs mira, són 25 dies, són un mes i una setmana, que és el que dèiem entre gener i febrer, no? Si un dia va i en faig dos, aprofitant també el moment de sortir al pati, etcètera, doncs bé, d'acord. Pot ser que en algun cas algú ho tingui més difícil. No, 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 per si hi havia, hi havia hagut algun dubte o... No, no, era, bueno, havia estat una qüestió de gestió d'aula que cadascú s'havia organitzat i després també suposo que és una mica l'estratègia personal de cada mestre, doncs si jo sé que aquells faran això i en tinc un que sé que doncs, pel que sigui està passant una mala època i sé que porta... Doncs mira, tu vine que ara m'ajudaràs. no ho sé, és una mica... Sí. Una més? Alguna més? Que anirem a fer un cafè i a refer-nos i continuarem, sí? Dues? Dues intervencions? Davant. Gràcies. Bon dia. Si ens mirem l'anex aquest 3 del semàfor de l'adquisició dels sons, jo entenc que a partir dels 5-6 anys és quan hem adquirit tots els sons. Per tant, és el moment ideal per introduir una llengua estrangera o no té res a veure? I torno? A veure, això és el que... Després, ens... el model d'ensenyament de llengües. En tot cas, la idea era fer aquest calat... Aquesta, aquesta comprovació de temperatura en aquesta edat per decidir l'aprenentatge de més o menys llengües estrangeres. Clar, venim d'un model que ha sigut... Ensenyàvem anglès, pràcticament, llengua estrangera, la, tipus transnacional o franca, als 8 anys. Vam dir, baixem als 7, ho vam baixar als 6, moltes coses ho han baixat als 5, ho han baixat als 4, ho han baixat als 3, sí, sí, als 3, quan entren a l'escola i potser són d'un entorn de parla familiar castellana, i l'escola diu, fem immersió lingüística i ensenyem l'anglès, perquè això és el que es porta, i això als pares els agrada i els sembla bé. Compte, nosaltres posem un punt de revisió en què aquesta part de pensament que s'expressa viu efectivament, a més a més, si s'estimen a casa en llengua castellana, podem aturar-lo del tot, ignorar-lo. Aquí potser hem punxat una miqueta. Nosaltres pensem en diàleg que amb el Departament d'Ensenyament que ara ja també està revisant-se això. Clar, eh, quan es posa el, el termòmetre dels sons, en eh, Josep Lluís ho ha explicat molt bé en la comparativa de llengües. Si tu treballes bé la fonètica, que vol dir discriminació auditiva, i després aplicació, punt d'aplicació activitat muscular, punt d'aplicació, eh, els llavis adequadament i tal, i estàs practicant els sons amb llengües vives que tens a l'entorn i tal, i fas tota aquesta amplitud de fonemes, després pues, fer l'aplicació als sons en una altra llengua és molt fàcil. I en canvi el que hem fet ha sigut ignorar això, la part fonètica hem detectat que és la més fluixa, i en fi, vam estar d'acord amb el secretari de Polítiques Educatives, en Joan Mateu, que és prou entès amb això, va quedar Allò ell ho va reafirmar, que havia estat també professor en llengües estrangeres i tal, doncs va dir, és clar, és que hem de treballar la fonètica amb les llengües catalana i castellana, que són les que senten en ambient, i si ho fem amb intensitat, després... Per tant, en el nostre plantejament, que encara ho hem de llançar en ferm, estem treballant i aquest estiu vam treballar també a l'Universitat Catalana d'Estiu, estaria la línia de... Ho hem fet en català, i castellà, també hem fet l'anglès. Nosaltres més aviat pensaríem que l'anglès ha de ser de cançons, de repetició i tal, però no, no obsessionar se És a dir, repertori oral sí. Eh? I aleshores, a, a partir d'aquí, amb aquest diagnòstic pedagògic, decidir alta competència lingüística. Aquí és la part més atrevida. No té Com que podrà fer, suposem, per proximitat francès i anglès, doncs farem abans el francès que l'anglès dos anys i després iniciarem. O el que puguem, com fan els llenguadocians, ho fan molt a proximitat, molt comparativament, molt simultàniament, eh? no, no, no ho distancien tant. Llavors, els que tinguessin altra competència lingüística potser farien primer i segon francès, no anglès. És una hipòtesi a comprovar i a llançar i a estudiar, encara no ho hem tancat. I els altres, que no tindrien tant altra competència lingüística, a primer començaria l'anglès en plan sistemàtic. Això vol dir que abans bueno, s'ha fet repertori, cançó, etc. pot, contes, es pot haver sentit. Eh? El nen parla els dos anys, però s'ha passat dos anys de vida, si no intrauterí, sentint. Eh? I comença a parlar, comença a parlar el dia que sent, eh? perquè no comença a parlar el dia que parla. Per tant, aquí estem amb el mateix. Aleshores, els d'alta competència farien dos anys de francès, el mantindríem i passarien a l'anglès a tota màquina, per entendre'ns, Penseu que al final, a sisè de primària, aquests d'alta competència, jo he dit el truc, eh? vull dir, els he valorat i he dit, com que tenen possibilitat, vinga, endavant. Però llavors no vull invertir començant amb l'anglès i fer el francès si vull aprofitar el màxim d'expansió i transferència lingüística. Aquest és el plantejament. I a més a més, darrere hi ha el plantejament de dir, estem en una àrea de llengües romàniques que en tenim dues, a la que en toquem una tercera, Tastec, Maneura, Com, Roma, etc. em sembla que les bibliografies estan posades en algun lloc es pot tenir una comprensió de totes les llengües romàniques comprensió vol dir saber llegir i escoltar i entendre portuguès, italià fins i tot romanès amb una certa suavitat m'explico perquè un hi entra i si es fessin el programa Euromania a partir de 8 anys, 9 anys, etc. és un programa de ciències que ha tot un material en anglès, perdó tot és romànic en francès, en català, en castellà, en, portuguès, en, italià, no? També? Sí, sí, en sí. occità, en portuguès, en italià. Sí. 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 Doncs, sí. doncs sí. aquest és el plantejament, però encara no hi estem del tot amb això. De, no, no, ho hem llançat, no ho sé, no, ho hem fet molta prudència. De eh? totes maneres, Martí, si em permets, eh, jo afegiria en, en, resposta al que, al que preguntava aquella companya, miqueta la idea era si realment l'adquisició de tots els sons no l'hem de considerar fins als sis anys i diem que la fonètica és tan important, hem d'iniciar l'aprenentatge d'una llengua abans, eh, que sí, doncs clar jo aquí també eh, hi ha molts matisos del que vol dir iniciar l'aprenentatge, una cosa és ser una introducció una, cosa, una introducció doncs, amb, amb, amb l'objectiu de sensibilitzar, de motivar doncs, de que ells comencin a, a partir d'una sèrie de xants o cançonetes per treballar els hàbits. Una altra cosa és que tinguis un objectiu doncs, de que el nen produeixi o, o un objectiu pròpiament d'aprenentatge. Per tant, eh, ja no es tracta tant en si de dir introdueixo o no introdueixo, sinó com ho introdueixo i, i quins són els objectius que jo em marco. Ara trepitgem el temps. Dues més? Hi ha dues paraules aquí? Endavant. Sí, hola, bon dia. El que no m'ha quedat clar i m'agradaria saber si aquesta prova és dient passar-la tots els alumnes a l'hora, per exemple, en un segon trimestre, al gener, o quan tots han complert cinc anys, en el moment que compleixen cinc anys. La idea és que els nanos garantir que ja tinguin els cinc anys. Eh? I per poder fer una comparativa entre, entre els uns i els altres, és bo que la prova es passi eh, entre un i dos mesos, com a molt. No podem començar amb un al setembre i l'altre al maig. Eh? Per, això, per això comentàvem, la idea és fer-ho a partir de gener i poder fer-ho entre gener i febrer, o febrer o març, en aquest cas. molts nens que t'han nascut abans, vull dir, si, si agafes dos mesos, tindràs nens que tindran potser quatre anys i, i altres que ja hauran fet els cinc. Sí, però com que tot això també ho contempla... En principi, la idea és esperar que facin els cinc. Eh? Perquè per això diem de passar-ho al gener, però de totes maneres nosaltres en la fitxa de cada alumne, de cada nano, ja posem l'edat que té i la data de naixement. Això també, lògicament, condiciona la interpretació dels resultats. Eh? D'acord, gràcies. Tanquem sessió. Tanquem sessió, sí.